El paràsit que està exterminant la nacra arreu del Mediterrani ja ha arribat a les Terres de l'Ebre. La situació és preocupant perquè al Delta, i en concret a la badia dels Alfacs, hi ha la població més gran d'aquest molusc a Europa. Una espècie protegida que fa temps es troba en perill d'extinció. L'augment de la salinitat en aquest punt ha provocat que la malaltia s'escampi amb molta més facilitat. Joaquim Domingo, es calcula que la meitat de la població podria desaparèixer. Quina és l'afectació, però, en aquest moment aquí? Bona tarda, Jordi. De les 811 que se n'ha fet de seguiment a través de l'IRTA, es pot dir que unes 330 aquest passat mes de desembre han mort. I aquesta tarda en directe al Connecta 10 Comarques parlem amb la cap de la investigació, la Patrícia Pardo de l'IRTA. Bona tarda. Hola, bona tarda. Qui millor que vostè per explicar-nos aquest fenomen de l'augment de salinització. Per què s'ha produït i per què ha afectat aquest paràsit a la població de nacres d'aquí de la badia dels Alfacs? Bueno, aquesta salinització és un fenomen natural a la badia perquè és una zona tancada. Aleshores, a l'estiu l'aigua s'evapora més. Això se pot contrarrestar amb les aportacions d'aigua dolça per part dels arrossars, perquè estem en una zona estuarina, aquí la badia dels Alfacs, però bueno, a vegades pues, no és suficient i hi ha unes variacions interanuals que fan que, bueno, que aquests rangs durant l'estiu no siguin sempre els mateixos. Aleshores, estem dins d'un rang que és molt proper a l'òptim del paràsit que mata les nacres en mar obert i quan hi ha aquestes pujades, doncs les nacres moren, que és el que ha passat aquest estiu i hem comptabilitzat sobretot la major mortalitat durant aquest període estival, que és quan ha pujat la salinitat, els mesos de, sobretot, juliol, agost. I bueno, després els últims coletazos de la mortalitat pues els hem anat comptabilitzant durant la tardor i a l'hivern, a l'ala de desembre, doncs, teníem aquest número de 330 nacres mortes del total que havíem translocat i del que fèiem seguiment. Aquestes dades són alarmants per un lloc com la badia dels Alfacs? Sí, són molt alarmants perquè pensem que la badia dels Alfacs és... a part del Mar Menor, l'únic lloc del Mediterrani espanyol on encara queden nacres. És una espècie que està en perill crític d'extinció. O sigui, està molt, molt, molt amenaçada. Per tant, si perdem les últimes poblacions, doncs perdem l'esperança. I això és l'últim que podem fer. Realment, tenim que conservar les poblacions del Delta de l'Ebre i de la badia dels Alfacs. Una de les amenaces també és el constant trencament de la barra del trabucador. Recordem ara fa un any el temporal Filomena, fa dos anys el Glòria, i estem ara en uns mesos que també podríem patir en qualsevol moment una altra llevantada. Totalment, estem en el cor en vil durant els mesos d'hivern perquè realment el Glòria va causar molt de mal a les poblacions del Delta. Per una banda van tenir una mortalitat massiva d'una població totalment sana, petita però sana, que havia a la península, a la zona del Fangar, a la badia del Fangar. Aquesta va morir més de 500 exemplars que, com deies, estaven lliures del paràsit, era l'única població espanyola on no s'havia localitzat el paràsit, va pujar molt la turbidesa, va baixar la salinitat i se va morir no per el paràsit, sinó pel temporal directament. En canvi, a la badia dels Alfacs tenim la situació del trencament de la barra del trabucador pel Glòria i això fa que entre aigua més salada a la badia, entre el paràsit que ve de la mar de fora i també hem detectat efectes de mortalitat per aquesta causa. Patrícia Pardo, investigadora de les nacres aquí a la badia dels Alfacs de l'IRTA. Moltes gràcies per tota aquesta explicació. Bona tarda i nosaltres també estarem molt atents de com evoluciona aquesta investigació i l'estat de les nacres aquí al Delta de l'Ebre. Bona tarda. Doncs moltíssimes gràcies pel vostre interès. També val a dir que una de les solucions que es plantejaven era moure les nacres sanes en altres llocs on hi hagués menys infecció, però ho hem de comparar amb la situació de pandèmia actual del coronavirus. És millor tindre-les aquí localitzades i no bellugar-les i així s'evitarà que aquesta infecció i aquest paràsit es propagui per arreu del mar i afecti altres nacres que estiguin sanes.